Punto 7. Intervención municipal. Propuesta de modificación presupuestaria número 2020/16 sobre presupuesto prorrogado por créditos extraordinarios y transferencias. El señor concejal de Hacienda, Ricardo, ¿os haces un resumen, por favor? Sí, bueno, en este caso es posar diners per a aquelles actuacions dels pressupostos participatius que es van aprovar en el 2019. Aquesta modificació, en principi, hauria d'haver anat en el mes de març, com va anar l'any passat i anar des d'altres anys, però sabeu que enguany han tingut problemes en la liquidació i ja estava prou més tard i aquest és el primer plenari que tenim després de la liquidació. Val? Les partides en les que Xixonès van decidir gastar-se aquests 60.000 euros que aprovem en els pressupostos tots els anys, són 3.000 euros per a fer reparacions en el centre d'AFA, 6.000 euros per a fer tallers d'estimulació cognitiva també per a AFA, 6.000 euros per a comprar mobiliari per a AFA, 27.000 euros per a fer una espècie de mecenasgo artístic, 100.000 euros per a comprar papereres de reciclatge i 13.000 euros per a fer un estudi per a veure la qualitat de l'aire, per a monitorar l'aire. Això, els primers 60.000 euros s'afegeixen 18.000 euros més del pla de mobilitat urbana, que encara que és una proposta del 2018, encara no s'havia adjudicat la seva execució i per això no ha passat en la incorporació de remanents que ha preguntat abans Joan. Té que ser el plenari perquè no estava adjudicat i se... Mobilitat o accessibilitat? De mobilitat. Molt bé. Doncs, inici en torn de paraula, si voleu intervenir. Sí, Marcos. Res, m'agradaria saber en quin temps es pensa executar aquestes propostes ja. A veure, sabeu que ara n'hi ha 15 dies d'exposició al públic si s'aprova. Això estarà en vigor a finals d'octubre i jo crec que d'ací, excepte potser els tallers d'estimulació, que ara per la situació no sé si es poden donar en AFA, i el tema de l'alquiler de la residència artística, el que vos ha dit que és el mecenasgo, tot el que més es pot fer abans de final d'any, almenys tindré contratat les dues vaixines que se'n poden eixir, que pugui ser la redacció del pla de mobilitat, perquè tuvo un temps d'exposició pública, de participació i tot, i la monitorització de l'aire, que realment encara no sabem quin espai de temps necessita per veure els resultats. Vale, ja està, gràcies. Alguna intervenció més? Sí, Joan. Sí, nosaltres no anem a oposar-nos a aquesta modificació de crèdit perquè bueno, entenem que els pressupostos participatius va ser una bona proposta perquè tot el que vota el poble de manera participativa s'ha de recolzar. Així que incidim en allò que diem sempre, que no entenem perquè s'ha retrasat tant, perquè estem parlant de que hi ha projectes així que venen des del 2018. Només era aquesta crítica, però recolzarem aquesta modificació de crèdit. Molt bé. Alguna intervenció més? Sí, jo, gràcies. Jo, al igual que em van comentar el dia de la comissió, i seguint les paraules de Joan, qualsevol proposta que vinga del poble, doncs jo crec que hi ha que recolzar-la, no? Però sí que vaig incidir en que tenen que ser propostes realistes i moltes voltes es crea una incertidumbre en la gent i la gent es pensa que pot fer inversions i arreglar el poble en 60.000 euros i és el que pareix de la quantitat de publicitat que se mos dona pels pressupostos participatius de 60.000 euros, no? Doncs ja que sí que crec que hi ha que transmitir il·lusió, però sobretot realisme, perquè ve així la gent i vol fer una piscina coberta, i una piscina coberta en 60.000 euros doncs és impossible de fer. I sobretot que després s'aproven uns pressupostos participatius i tarden un any, dos anys o tres anys.
Jo crec que hi ha que tindre premura i quan la gent posa il·lusió i se li ven que són pressupostos participatius, pues que siguin coses que puguen ser executades el més ràpid possible i en el mateix any. Si ens esperem a final d'any, enguany és un any especial i complicat. Però també sabem que ve del 2018 a passar del 2019. I jo crec que això hi ha que arreglar-ho i així no li ho vaig transmitir a Ainhoa en la comissió. Més que res és això. Jo crec que hem de ser més realistes i que la gent pues, entenga que els pressupostos participatius tenen un límit. I dins d'aquest límit, pues, cada un elegís el que creu convenient. Res més. Gràcies. Acabamos intervenciones, ¿te parece, Ainhoa? Por parte de Ciudadanos, si queréis intervenir. Nada que añadir. Muy bien. Pues Ainhoa, yo creo que sí, como concejala de Participación Ciudadana, de hecho nueva concejala, que te toca lidiar con lo que está pendiente de otros años. Sí, pues, a ver, para contestar a Juan Carlos, la verdad es que estoy muy contenta con la publicidad que hemos hecho. Había mucha gente que no sabía ni que se hacían presupuestos participativos y que me consta que gracias a este año se están enterando y están participando. Realismo, hay que darle realismo, como dices, y para eso hemos hecho unos talleres donde son talleres que no son individuales. Te tienes que apuntar al primer taller, asistir al segundo y asistir al tercero. Tienen una evolución y es para trabajar esas propuestas dentro de las posibilidades económicas. Es cierto que mucha gente que ha participado de forma online pues ha solicitado cosas que sobrepasan el presupuesto. Se les va a contestar uno a uno, indicándoles que esa propuesta no pasará a la fase de votación porque supera el presupuesto. Y estoy seguro que el año que viene, si le interesa participar con una idea más económica, lo hará, porque ya sabrá mejor por dónde van las cosas. Y en cuanto a la fecha, pues es verdad, la idea que tenemos todos es de hacerlo más rápido y por eso he cambiado la fecha de ejecución o de realización de la fase de propuestas y de votación para que se haga ahora y son los presupuestos del 2021, porque cuando empiece el 2021 ya sabremos en qué se van a destinar ese dinero y nos pongamos a trabajar de forma inmediata. Espero que sea así. Lo vamos a intentar desde luego y a poner todo nuestro empeño. El año que viene hablamos. Muy bien. Gracias, Ainhoa. Si no hay más intervenciones, pasamos a votación. ¿Votos a favor de la propuesta? Muy bien, pues queda aprobada por unanimidad.